Els candidats i candidates en les primàries de Compromís s'han presentat en l'acte celebrat dijous passat. Trini, Marce, Coral, Rosa, Mercè, Eloi, Jesús, Aitana, Dori, Núria, Javier i Candel, al costat del candidat a l'alcaldia, José Manuel Penalba, i presentant l'acte la diputada autonòmica Mireia Moyà, van explicar els motius pels quals han decidit concórrer a aquestes primàries i els seus compromisos en el seu municipi. Si no vas poder assistir, pots veure-los al canal de YouTube de Compromís o a la web coaliciocompromís.net. Aquest és un procés històric en el nostre municipi, ja que es podrà triar la nostra candidatura en la participació de militants, simpatitzants i de tot aquell ciutadà que s'hagi inscrit en el cens. Recorda que també podràs votar la candidatura autonòmica. Ja ha començat la votació per internet fins al divendres i si no has pogut, pots votar presencialment el proper dissabte de 10:30 a 20 hores en l'urna instal·lada en la seu local de Compromís al carrer Castelló número 4. Vosaltres decidireu si seran candidats en les pròximes eleccions municipals i l'ordre que ocuparan. És el moment, tu decidixes.